que veig Déu com a arrel profunda de la raó còsmica, de la raó humana, del dinamisme de les coses. Per això, fer ciència, per a mi, no suposa anar expulsant Déu del món, sinó al contrari, significa descobrir aquest element d'ordre, de racionalitat amb què va ser creat l'univers. Per mi, doncs, l'actitud creient no representa una actitud irracional, sinó un dels homenatges més grans a la raó que jo puc imaginar, és a dir, saber-se format per a una raó molt més gran que nosaltres, per una raó que ens transcendeix i una raó en la qual està immersa la nostra existència i la de tot allò que ens volta.